A la zona B s'ha pogut celebrar amb tota normalitat. En aquesta categoria, el Sant Andreu continua líder, tot i perdre a Sabadell, i encara té 8 punts d'avantatge respecte al Barça Atlètic. El Sant Andreu ha perdut a Sabadell el seu quart partit a fora, segon consecutiu. Els arlequinats han guanyat gràcies a un gol de Julián Robles en el minut 17. Els visitants han acabat amb 10 per l'expulsió de Manolo Lanzarote en l'últim minut. Seguda dels jugadors de la Gramenet per reclamar el que els deuen. A Can Peixauer, Luis Enrique ha fet jugar d'inici 4 davanters centre i 3 defenses convocats amb el primer equip del Barça. I ha donat resultat, ja que el Barça Atlètic s'ha avançat amb un 0-2 gràcies als gols d'Elvis Oniema en el minut 42 i de Benja Martínez en el 47. La Gramenet només ha pogut escurçar distàncies en el minut 88 amb el primer gol d'Òscar Muñoz amb el primer equip colomenc. El Badalona s'ha salvat in extremis de caure a la 7a posició. Tot i les moltes baixes, l'Espanyol B està més encertat que els escapolats a moltes fases del partit. Gabri Gómez en el minut 21 i Juanjo Ciércoles en el 69 han certificat el domini espanyolista. Però els de Toni Llaveria han efectuat un sprint final inesperat i molt productiu. David Prats ha fet el 2-1 en el minut 87 i Robles en el 89 ha donat al Badalona el punt que deixa com a 7è l'Espanyol B. I és que el Lleida ha aconseguit una altra victòria importantíssima contra el Mallorca B, que ha acabat amb 9 jugadors. El gol de Xavi Jiménez en el minut 55. El Gavà ha donat molts problemes a l'Alcoià, però no ha pogut evitar sumar l'11a jornada sense guanyar. Aquest gol de Luis Gil ha donat la victòria als locals. I el mateix ha passat en el partit Ontinyent-Terrassa. De fet, els de Miquel Olmos s'han avançat amb aquest gol de Rodri en el minut 10, però els locals han remuntat de seguida amb aquest gol de Saavedra en el 13 i aquest altre de David Arenas en el 18. Tot i acabar amb 10, l'Ontinyent ja no ha deixat escapar l'avantatge.